Tornem a ser aquí, amics i amigues, a l'Espai Jove de Camí de Vida, després d'aquest estiu tan intens que hem tancat amb aquesta diada tan i tan especial pel futur del nostre país. Anna, com han anat aquestes vacances? Bueno, les vacances han estat curtes, però hi ha hagut moments per tot, moments per relaxar-se i també moments per dur a terme moltes activitats. Activitats com quines, per exemple? Doncs podem remarcar que hem anat a fer el Camí de Sant Jaume, la JMJ a Llinars del Vallès i hem anat també a TZ, que es troba a França. Per tant, activitats que hem fet conjuntament amb grups de joves d'aquí al Bisbat de Girona? Sí, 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 que són entre 15 i 20 anys aproximadament, però sí, tots som així del Bisbat de Girona. Comencem doncs amb la primera activitat, recordarem cap a mitjans de juliol on vam anar, Anna? A fer el Camí de Sant Jaume. Va tenir lloc doncs allà, de Fisterra fins a Santiago, i van fer doncs els joves 111 quilòmetres a peu. Si alguna cosa se'n destaca és l'esforç i la constància de fer aquests 111 quilòmetres. I potser, Pep, tu que hi vas anar, ens podries explicar alguna experiència d'aquest camí? Jo recordo molt bé l'arribada a Santiago de Compostela, com aquests joves, la il·lusió que els hi va fer arribar després d'aquests 111 quilòmetres a peu. I quan estàvem celebrant la nostra missa catalana a dins de la catedral, cantant el Virolai com a cant final, es van acostar molts i molts visitants, molts i molts turistes catalans il·lusionats per sentir el nostre cant, el nostre himne, a dins d'aquella catedral. I una cosa que abans em comentaves, que era que quan vau començar a veure les puntes de la catedral de Sant Jaume, què vau començar, bueno, què vau sentir? Com us sentíeu? Sí, mira, l'il·lusió que vam sentir va portar que dos joves es descalcessin i lliguessin les xiruques a la motxilla. Van fer els últims 2 quilòmetres a peu. I caminant, els joves, juntament amb el bisbe Francesc i el papa Francesc, van arribar a Rio de Janeiro, on enguany tenia lloc la JMJ. Allà, a Rio de Janeiro, van ser uns més de 2 milions de joves. Però també aquí a Catalunya els catalans ens vam reunir per fer una JMJ més petita, però igual de característica que la de Rio. Com va anar això? Això mateix, uns 200 joves catalans ens vam trobar a la Casa dels Maristes de Llinars del Vallès, juntament amb el nostre bisbe Francesc, perquè com bé saps, Anna, és el bisbe encarregat de la pastoral juvenil d'aquí a la Tarraconense. Aquests 200 joves catalans, en comunió amb el Sant Pare i amb els més de 2 milions de joves de tot el món que es trobaven a Rio, vam celebrar aquesta Jornada Mundial de la Joventut. Sí, en paral·lel amb tot el que es feia a Rio de Janeiro. Cada activitat tenia lloc paral·lelament. Per exemple, podem destacar el Via Crucis, que, tal com es va fer a Rio, també el vam celebrar a Llinars del Vallès. I així va arribar l'agost. I amb l'agost, una activitat que es fa any rere any, que ara ja és com costum fer-la en el nostre Bisbat de Girona. És una tradició peregrinar i passar una setmana a TZ, a França. TZ és un lloc on ens trobem amb nosaltres mateixos, on podem compartir també experiències amb altres joves, perquè vam ser cap a uns 4.000 joves d'arreu del món, si no recordo. Més de 4.000 joves d'arreu del món, 159 catalans, i d'entre aquests, 70 gironins. Aquests 70 gironins que vam sortir d'aquí, el nostre bisbe ens va acomiadar, entre els quals es trobaven 15 escoltes i guies de l'agrupament del Pla de l'Estany. Potser molts d'aquests joves ens tornarem a trobar, si no l'any que ve a TZ, l'any 2016 a Cracòvia, perquè tenim ganes de peregrinar juntament amb el Sant Pare a la nova Jornada Mundial de la Joventut. D'aquesta manera, doncs, vam acabar aquest estiu 2013. Un estiu molt complex. I doncs... Ens obre les portes aquest nou curs, un nou curs que estarà ple d'activitats. Potser la que destacaríem, la més important, serà l'Aplec de l'Esperit, que celebrarem a Banyoles. El Pla de l'Estany, on te volem recrear d'alguna manera, doncs, el que seria l'Evangeli en l'estany de Banyoles. Sí, senyora. El llac de Galilea el tindrem en el nostre bisbat. Us esperem, doncs, a la propera. Fins aviat.